Vinga, espavilem, una miqueteta, família. Esteu endormiscadets, Hora d'aixecar-se. És la lliga. És la lliga. És la lliga. Tranquil·les, la vida tranquil·la. Estic recarregant les piles, en plan relax. Mira, al final tot s'encarrila. No s'estilen a fer llana i ser esquilat o malgastar el dia pentinant el gat, defenestrant idees fora de combat. Cultura maldestra de l'home humiliat que no entén el descans com un bé ni veu lo necessari del recés. No comprèn que no rebrà mort dels calés, que la vida és el que estimes, si no estimes te la perds. Jo no sé fer-li l'amor amb estrès, ni penso a diari en el progrés. Jo només sé que si no sento amor estic mort i tinc por em devoren les parets. Només ha calgut un any, perquè tots els embalatges de productes que compra una sola persona, formessin aquesta pila de 100 quilos. Però només la meitat d'aquests 100 quilos d'embalatges són estrictament necessaris. M'asseca un banc a contemplar la vida, però tinc pressa, el rellotge em crida. Alarmes, horaris, rutina, obligacions per complir cada dia. Necessites temps a perdre per perdre el temps. Per ells és malgastar-lo quan no gastes diners. Digue'm en què el perdo si el perdo mi mateix. I passo d'un món on la felicitat va a pes. No t'aturis, treballa, produeix, compra, gasta, consumeix. El meu 23-6 contra el teu 24-7. Dedica-li el descans, el temps que es mereix. Mentre em pregunto, no està bé qui s'avorreix. Miro la tele, em volen vendre el Momento Flex. Ja t'has preguntant com arriben a final de mes. Si no he fet res per mi, només treballo pels demés. On vas amb tanta bossa? Capitancià! Com vols que ho porti? Ja ho veuràs com amb un cistell i un viatge en tindrem prou. Què vols dir? Pensa que el cost d'una bossa de plàstic no és només el que val fer-la, sinó el preu ecològic que hem de pagar per fer-la desaparèixer. Jo congelo el temps com fent-ne una foto. €1 menys que no em menja el tarro. Baixo del tren quan accelera i no me la foto, perquè resulta que no l'era el tren en el que viatjo. Passo un rato pel gustasso, parto absurd d'aturar-me a contemplar el curs d'uns aconteixements que em truquen a la porta, però avui no l'obriré, la pluja em cau al sostre. En pau, broda, ja no ens veurem per als postres. Si fa estona que veus que li dono voltes, dona'm corda que no és el preu de la borsa. Jo prefereixo no fer res si el que feu és brossa. Em trec la son mentre omplo les alforges, no perdo el nord si escombro cap a casa. Estic d'acord en que tots podem fer coses, però per fer-ne qualsevol parto les 2 tasses. El 40% de l'energia que es gasta en una casa la consumeixen els aparells electrodomèstics, molts dels quals no ens fan més còmode la vida. Podem estalviar energia i reduir considerablement l'impacte que tenen sobre el medi ambient, la fabricació i funcionament de tots aquests electrodomèstics fent servir més les mans. I recordeu que els petits canvis són poderosos.